Comença el Batec, el podcast comunitari de Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Jo sóc l'Ari i avui hem sortit totes al carrer per parlar d'una de les festes més importants de casa nostra, Sant Jordi. Cadascuna de nosaltres ha parlat amb diferents veïnes del barri que viuen i formen part d'aquesta diada tan especial. Així que, comencem a bategar. El Batec, el podcast comunitari de Marianao. Doncs jo avui estic amb la Desiree i l'Encarna. Bon dia. Bona tarda. Bona tarda. Bon dia, bona tarda, bona nit, depenent. I res, són dues persones vinculades al barri, ja sigui perquè viuen aquí o perquè han estat vinculades a alguna entitat, i les dues escriuen poemes. La Desiree ha escrit el seu primer poemari, Limítrofe, i l'Encarna, doncs, escriu poemes, perquè li agrada i encara que no escriu un llibre, també és molt important explotar aquesta vena artística, ¿no? Com vau començar a escriure? Pues mira, yo he comenzado tarde, porque, bueno, primero con los hijos, después con que no podía, con el trabajo, y ya cuando he sido ya bien mayorcita... Si quieres te lo aguanto yo, Sí, vale. Sí. Cuando he sido bien mayorcita ya, pues me gusta escribir. Y escribo, pero yo no te quiero rectificar que no escribo poemas, ya escribo cosas que rimen y que me salgan de dentro, pero no soy poeta, o sea que escribo porque me agrada, pero no... A ver, por eso me da un poco de vergüenza de decir, cuando me dicen lo de la poesía, de poeta y eso, no. Escribo cosas cuando tengo ganas y me salen. Lo bueno que escribas en tu tiempo libre y que escribas poemas te hace poeta. Bueno, pues si tú lo dices, pues soy... Y yo la apoyo. Y bueno, y además que me viene muy bien. Lo hago más bien por mí. Bueno, más bien, no, sí, casi seguro, porque me siento muy bien. Recuerdo como lo que escribo siempre son cosas de vivencia o de naturaleza o de cosas así, de un poco de protesta, pues eso, o sea que como lo siento, luego recuerdo cosas de mi niñez. Si escribo, por ejemplo, una poesía de un campo, pues recuerdo aquel campo como era y me viene muy bien para mí. Bueno, es que no sé ya qué... Sí, no, estupendo. ¿Y tú, Desiree? Bueno, a mí lo que me llevó a escribir fue la necesidad principalmente de gestionar mis emociones a través de las palabras y también la necesidad de dejar de manera tangible como la evolución emocional por la que he pasado a lo largo de mi vida, porque normalmente yo tiendo a escribir sobre la tristeza, pero me ayuda mucho ver la evolución hacia la felicidad porque me recuerda que ambas emociones son parte de la vida y que a través de las palabras puedo encontrar mi lugar. I com definiríeu la vostra poesia o els vostres escrits? Si l'haguéssiu de definir o amb 3 paraules o en una frase? Yo en sentimiento y en naturaleza, y lo he dicho antes, y un poquito de protesta a veces de algo que no me agrade. Así como la defino. Es que otras no me salen. Otras me pongo a pensar y no me salen. Bueno, al final cadascú escriu del que necessita, del que li agrada. Yo definiría mi poesía y mi prosa como cruda, porque sí que es verdad que escribo sin filtros, pero también la escribiría como con cierto tinte melancólico y bonito, evidentemente. Y también tiene parte de reivindicación, de dejar plasmado, bueno, que el hecho de transmitir las emociones de manera cruda no significa que sea malo, al contrario, y que cada uno encuentre su lugar entre sus propias palabras, me parece un acto de valentía. I hi ha alguns autors o autores que us agradin, ja no cal que sigui de poemes, no? Algun llibre o algun autor que us agradi o que us hagi inspirat a escriure els vostres poemes?
A ver, yo del libro los títulos se me olvidan y no recuerdo ninguno ahora mismo. O su argumento. Sí, a mí el que de poeta el que me gusta mucho es Machado. Es que era uno que con mucha filosofía, pero bueno, le salió caro por decir por decir todas las verdades. Pero a mí bueno, es que tampoco conozco en general mucho, pero vamos, que cuando leo algunas cositas así de verso, me gustan los de Machado. A mí ese me Qué gusta. guay. Es muy buen poeta, Machado, estoy de acuerdo. Ujú. Y bueno, es lo que... y además que tampoco conozco muchos más. A ver, conozco mucho de leerlo, pero no conozco su historia. O sea, una cosa es... Por ejemplo, yo sé que el Cela mismo, yo sé que escribía muchas cosas, pero no me agradaban las cosas que... para leerlas. Bueno, que sigui famós no vol dir que t'hagi d'agradar, claro. Y en cambio leo algo de Machado y me siento como identificada un poquito. Es bonito. Pues yo he crecido durante toda mi adolescencia con Carlos Ruiz Zafón, que siempre lo llevaré en el corazón porque me ha acompañado en muchas etapas de mi vida. Pero especialmente si hay una autora que también es poeta, que tengo siempre acompañándome es Pizarnik, Alejandra Pizarnik. La considero todo un hito y me siento muy identificada con ella. Y bueno, es muy bonito sentir que, a pesar de que ya no está entre nosotros, lamentablemente, te acompaña y forma parte de tu proceso creativo también. Bueno, això és molt bonic, no? De també l'escriure poemes o aquesta part artística, ja sigui dibuixar, escriure, no? Composar cançons, l'autora, no? L'autor pot no estar amb nosaltres, però com te deja huella amb el seu material, ¿no? Eso es bonito. Sé que a veces pues la parte artística no es racional, o sea, no es que digas, vale, pues dedico 3 horas al día y estoy de 9 a 11, de 9 a 12 escrivint, no? Vosaltres teniu algun espai, ja sigui pues, del barri o a casa vostra, o moments o tècniques que us ajudin a inspirar-vos? O que diu, és que jo si estic a la meva habitació, si estic en un parque, m'inspiro quasi sempre. A ver, yo sí, a veces sí, pero no me centro en un parque ni en un sitio. Sí, es el único sitio, a veces en el Parque del Marianao, a veces cuando he ido, digo, aquí me sentaría yo, pero nada más que, no sé, no me centro, no como en mi casa. Yo en mi casa no tengo, bueno, mi mesa, pero no en la habitación, no me gusta ni leer ni escribir en la cama. No, me desvelo y lo paso mal después. Una vez, estoy nada más con lo que he leído, con lo que estoy, no. Cuando me acuesto, no. Ni en la mesita de noche no tengo nada. Yo en mi mesa, el día que me apetece, que no son todos los días, ¿eh? Bueno, raro sería, es complicado. No solo días, hay muchas veces hasta meses que no te sale nada, no tienes ganas. Y otras veces pues pues mira ahora. Pues yo lo que sí tengo, eso sí que lo llevo y lo llevo siempre en el bolso. Bueno, siempre, casi siempre. Es una libreta y cuando veo o una frase o escucho, la apunto. Y la traigo ahí en el bolso, y frases pequeñitas, o leo algo en algún sitio, o en algún periódico, o en la tele, o en el móvil, hay veces que ponen bastante, pues mira, qué frase está más bonita, porque como no la apunte se me olvida, y por eso la apunto. Y bueno, y ya están ahí apuntadas, pues bueno, cuando tengo ganas me pongo y las leo. Sí, esto sí que lo hago. Molt bé, molt bé. Frases pequeñitas, pero ponerme a escribir mirando, a lo mejor me puedo poner a mirar o mismo en la playa, mirar el horizonte, pero entonces es más bien de relajo, no de escribir. Yo, como ella, hago el truco de llevar siempre una libreta y un boli encima, porque la inspiración se cultiva, sí, pero suele llegar. Entonces, el hecho de tener las herramientas necesarias siempre encima facilita mucho el proceso. Pero sí que es verdad que a mí generar mi inspiración, quizá no un sitio, pero sí el sol de invierno. El sol de invierno por las mañanas
me genera una sensación de paz y tranquilidad que hace que fluya. Y ya está. Especialmente el Parque de los Patos. Ahí he crecido toda mi adolescencia. Ha sido el lugar de reunión de mis amigas durante esa etapa y ha sido muy bonito como regresar allí y sentir que la persona que está escribiendo no soy yo con 26 años, es mi yo de 15 que se reunía allí con mis amigas. És molt guai, la verdad. Que guai. Llavors, en els vostres poemes, hi ha alguna història o alguna persona que estigui, o sigui, com que estigui reflectida en aquells poemes per haver-vos inspirat en eso, pues en el Parque de los Patos o en altres zonas del barri o de... Yo a veces, no en persona, a veces en persona cuando veo a los chicos del psiquiátrico cuando salen, que es jóvenes, a veces sí que me entran ganas, digo, podía escribir algo, siempre sería bueno, sí, bonito, pero me da como miedo de ofender, no sé, de querer decir una cosa y se tome por otra, porque es un tema un poco, porque cuando los veo a veces jóvenes por ahí pidiendo que nunca hemos tenido ningún problema con ellos, por lo menos yo no lo he tenido. Como vivo en la zona detrás de ellos y me da pena, y bueno, lástima. Y sí que es lo único, porque luego personajes yo que conozca es que tampoco me saldría nada. Lo que digo, yo como no sea naturaleza o vivencias mías no me suelen salir hasta ahora. No sé si, bueno, hasta no sé ya cuándo, pero no me salen. No me salen. Sí, però això, o sea, com personatges o de històries, ¿no? De el que comentaven que igual, pues, si estás en la playa y ves alguna cosa o vas pel carrer y apuntas frases. Tendría que apuntarlo como dice ella, porque si no lo veo muy bonito allí, cuando llego a casa ya no me acuerdo. Es cierto. Sí, sí. Bueno, yo siempre creo que tengo muy presente a mis amigas, independientemente de si escribo sobre la gente cercana o no. Creo que forman parte de mi proceso creativo, porque al yo escribir mucho sobre salud mental, es cierto que, como ya he mencionado antes, hay cosas tristes, pero la mayor alegría de mi vida son mis amigas, porque hemos formado una red de apoyo súper bonita y al fin y al cabo, cuando tengo un mal día, son ellas las que me sostienen. Entonces, cuando mi poesía o mi prosa tiende a ser más feliz, es cuando me recojo en sus abrazos, en el tiempo que comparto con ellas, en todo lo que me aportan, las típicas conversaciones profundas que dices, menos mal que hoy he salido a la calle a verlas. Sí, y están muy presentes en todo lo que escribo porque me sostienen la vida. Que bonic. Gràcies. I quin consell li donaríeu a alguna persona que per exemple, li agradaria escriure poemes o li agradaria escriure en general o explotar aquesta vena com més artística i que igual ja ho té, no? En plan de que escribe com alguna que jo sé, però que no, pues que no s'atreveix com a donar el pas igual o d'ensenyar-ho o de seguir escrivint, no? Que diga, ostres, pues no vale la pena, porque si no voy a escribir un libro, ¿para qué hacerlo? Quin consell li donaríeu? A ver, yo no le podría dar muchos consejos porque yo no lo hago. Si no lo hago, a ver. ¿O qué consejo crees que te tendrías que aplicar? Bueno, a ver. Sí, pero es que he empezado tarde. Y al empezar, esta chica, no me acuerdo de tu nombre. Desiree. Desiree, pues, a ver, es joven y tiene ambiciones, tiene para prosperar, pero yo no, yo lo hago como distracción y como para sentirme bien. Y no, es que no me atrevo. Y claro, como yo le decía a una, atrévete a ponerte, ¿no? Porque entonces estaría diciendo una cosa que no hago yo. Però no implica escriure un llibre, eh? Jo em refereixo més de que segueixis escrivint com ho fas ara. Mira, muchas poesías de las que tengo yo, poemas, y que... Bien, poemas. Sí, poemas, claro. Que tengo ahí, muchas no las han leído ni mis hijos. Porque yo las leo, las meto allí en la carpeta y a ver si se tercia un día aquí como San Jordi, por ejemplo, o aquí en aquí en la fundación, pues a mí no me importa leerlas. Pero eso de meterte ya en un sitio para hacer concursos, para hacer cosas, no me atrevo. ¿Pero es porque tiene miedo?
No, a ver, miedo, no puedo tener miedo ay, perdón. ¿A qué voy a tener miedo? Es porque me parece que no son buenas. Pero yo he de decirle primero, el miedo es el mayor enemigo de la creatividad. Ya. El miedo hay que dejarlo de lado. Yo, antes de publicar el libro, yo tuve que fracasar. Yo me presenté a un concurso, no gané, y sí que es cierto que me decepcioné un poco, pero hay que seguir intentándolo porque cada no es una probabilidad mayor de sí. Y no sé, creo que ese miedo al fracaso, la frustración que genera de considerar que no son suficientemente buenas, es el mayor enemigo de la creatividad porque es ponerse una coraza que no es necesaria. O sea, vamos a fracasar, pero el hecho de seguir escribiendo y mostrárselo al mundo, tener la oportunidad de compartirlo con el resto, podemos tener una percepción personal e individual de que no somos suficientemente buenas, pero siempre va a haber alguien a quien le va a gustar. Claro, pero tú eres muy joven y llevas vas para el año que viene, presentarte en otro sitio y lo haces. Pero yo no, yo lo hago porque para satisfacer mi aquello y bueno, están ahí. Si lo mejor algún día me da por ponerla en algún sitio, pero no, es lo que tú dices, no sé, no es miedo, porque mira, aquí estoy, miedo no es, que a lo mejor que no me valoro yo, que pienso de, a ver, estoy con mi edad. Pero nunca es tarde si la dicha es buena. Bueno, ya, vale. Es cierto, es cierto. Bueno, a Por ver. eso, que aunque usted tenga la percepción de que no es suficientemente buena, le puedo asegurar que existen muchísimas personas a las que lo que escribe Sí, les vaya a gustar. eso Ya sea seguro. porque se sienten identificadas o Eso simplemente seguro. porque les parece bonito. Entonces, es lo que le digo. Yo al principio consideraba que tampoco era suficientemente buena porque no gané el concurso. Pero luego lo volví a intentar y resultó que decidieron publicarme el libro. Entonces, lo que una vez fue no se convirtió en sí y yo me siento muy orgullosa. Al principio, en el proceso de marketing y publicidad que yo estuve haciendo, sentí que no estaba bien vista o valorada, porque yo hablo sobre la salud mental, pero al final acabé cayendo en la cuenta de que no es cómo te sientes valorada, sino por quién te sientes valorada. Hay muchísimas personas que son anónimas y que me han agradecido el haber leído mis poemas. Y a usted le puede pasar exactamente lo mismo. No tiene por qué ser nadie importante, no tiene por qué publicar un libro o ser una editorial. El hecho de llegar a una única persona cambia el día. Lo intentaré. A veure l'any que viene. L'any que ve tornem a parlar, a veure. Molt bé. Va, i ja per acabar, m'agradaria que recomanéssiu algun llibre, algun poemari, per a alguna persona que no acaba de vincular-se o d'enganxar-se als poemes, o perquè al final llegir poemes a vegades és més complicat, no? Que llegir una narrativa. Teniu algun poema al cap que podríeu recomanar a algú que acaba de començar a llegir? Yo no lo sé, a ver, libro entero así no te puedo recomendar ninguno. Poemas, claro, a mí ya lo que te he dicho antes, para engancharse, por ejemplo, cosas, tú dices para leerlo ella, para que la persona, para ver si ellas se animan a escribir. Bueno, o a escriure o a llegir, no? Perquè al final llegir poemes és com que costa enganxar. Para mí, para recomendar, me gusta lo que te he dicho, me gusta la naturaleza y las vivencias. Para mí. Claro, yo las otras personas no lo sé lo que les gustará, pero para mí, cuando he leído a veces biografías bonitas, por ejemplo, me han gustado, esa me engancha, una biografía bien escrita, no una biografía a lo mejor de una artista que nada más salen las cosas del teatro y las cosas. Una biografía que esté bien escrita, a mí me gusta, eso sí me gusta. Es que no lo sé lo que podría recomendar. Bien, bien, bien. Yo voy a recomendar o los diarios o la poesía completa de Pizarnik y eso como poemario. Pero para las personas que están como entre el sí y el no, recomendaría Una habitación propia de Virginia Woolf
y también La campana de cristal de Silvia Plath. Son muy buenos, muy buenos. Recollim les recomanacions, també per a mi. Doncs moltes gràcies, Desiree i Encarna, per voler participar al Batec. Crec que és molt interessant veure perfils diferents de poetes. Pues, gent jove, gent adulta, també pues que ha començat més tard per circumstàncies de la vida o que ha hagut de viure un fracàs per seguir escrivint. Gent que es dedica pues, de forma més professional o pues, más amateur i que no lo quiere ensenyar, però que segueix escrivint igual. Així que esperem que a la gent l'inspiri i res, pues a seguir escribiendo. Muy bien. Muchas gracias, guapa. Muchas gracias. I ara connectem amb el Xavi. Com estàs? Pues moltes gràcies, Ari. Jo estic ara mateix amb el Carles Rossell, que ve, l'hem agafat de refilón perquè ve directament de fer tallers als instituts de Slam Poetry i també estaràs treballant a tope amb la gran final d'Slam que tindrem el dia 23 a les Rambles de Sant Boi. Què tal, Carles? Com estàs? Molt bé, molt bé. Aquí content d'estar aquí i sí, estem a fondo fent tallers i preparant la final. Molt bé. Primer, abans de començar l'entrevista com a tal, per tothom, per la gent que no coneix l'Slam Poetry, què és? Què és l'Slam Poetry? Val, doncs l'Slam Poetry és una competició de poesia escènica que consta de 3 normes. La primera és que el text ha de ser propi, o sigui, qui el recita se l'ha hagut de currar escrivint. El text ha de durar un màxim de 3 minuts, es donen 10 segons de cortesia i a partir de 3:10 es comença a restar puntuació fins que a 3:40 s'elimina ja per pesau. Clar. I només tenim el nostre cos i la nostra veu per transmetre el text. No podem fer servir música, ni atrezzo, ni disfresses, no, només veu i cos. Sí. I aquí a Sant Boi, doncs, Cultura Excèntrica, que és l'associació que organitza l'Slam, portem 11 anys. Porta 11 anys fent-se 11 temporades d'Slam Poetry Llobregat. I això, i sempre de final de festa, la gran final és el dia de Sant Jordi a la Rambla. Vale, a veure, que jo m'ubiqui, Jo em declaro totalment fan, ja ho he dit aquí detrás de les càmeres, però em declaro superfan. Llavors, cada mes hi ha una competició on qualsevol persona es pot apuntar? Qualsevol persona? Sí, qualsevol persona. Vale. Ja s'avisa per xarxes socials quin dia s'obriran inscripcions. Ok. I el dia que s'obren inscripcions apareix hi ha un formulari a la descripció de l'Instagram, hi ha més xarxes socials, on tu entres en aquest formulari i t'apuntes. I això, i les 9 primeres persones que s'apunten són qui participen a l'Slam i qui arriba una mica més tard són els reserves. I s'omple cada mes? S'omple. O sigui, llavors és que Sant Boi és una ciutat hi ha molta gent, de poetes i poetisses. Molt bé, llavors, cada mes hi ha una competició i el que guanya cada mes, què passa? El que guanya cada mes es classifica per la final de Sant Jordi i també ara, a partir de les eliminatòries que hem anat fent, també s'agafen com els millors segons per acabar completant l'Slam i algun tercer, que tingui molt bona puntuació. Sí, per acabar de completar la llista final. Sí, perquè s'acaba de completar la llista. Molt bé. I llavors, heu estat fent això durant tot l'any fins a arribar a la gran final de tots els guanyadors que es farà el dia 23 d'abril. El 23 d'abril a les 6:30 a la Rambla. Vale, i com ha anat aquesta temporada? Doncs molt bé, ha anat molt bé. Tenim molt bona qualitat aquest any. Serà una final molt disputada i molt divertida. I bé, la curiositat d'aquest any ha sigut que hem hagut d'estar cada mes picant pedra per trobar espais, per vinga, ara parlem amb el Colacao. Vam fer un parell d'slams al Colacao al principi, que ens donaven primera hora de la tarda i va ser curiós fer un slam en horari o cafè. Amb les pastes, no? Amb el cafè i les pastes. I després també hem trobat aquest any fer-ne uns quants a Cal Niño, que és un espai xulíssim i ens ha acollit molt bé. I com a sorpresa d'aquest any vam fer un slam fora de Sant Boi. Ah, sí? Vam fer un slam a Sant Feliu. Ostres! A l'Ateneu Sant Feliuenc, va ser a finals de març, i va anar molt bé, també. L'experiència guai. Sí. Molt bé. Però també l'Slam Llobregat, en un principi, les seves primeres temporades, va néixer com a espai, sí que es feia aquí a Sant Boi, però també a vegades es feia al Prat o... Sí, de fet, el nom de Llobregat ja... Sí, rolava per altres pobles, però ja finalment ens vam assentar 100% a Sant Boi i aquest any s'ha tornat a fer l'experiment de portar-lo una mica fora, però per seguir aquí la gran final.
Molt bé, que guai, que guai. O sea, a mi m'agrada molt el que dius perquè, a més, em fa pensar que l'Slam Poetry no és algo que només ha de ser de teatre, no? Que està molt bé fer un teatre com el Cal Niño, no? És super icònic de la ciutat de Sant Boi, però això de que també trepitja el carrer l'Slam Poetry, també trepitja espais com l'Ateneu, no? Com comentava, no? És interessant. Sí. O sigui, el format de l'Slam Poetry és també com una manera de fer arribar la poesia a la gent i sí, també ha de viure en altres espais que no siguin pròpiament teatre, sinó també en bars, ateneus i al propi carrer. Sí, de fet, abans, darrere de càmeres, comentaves, no, aquest fet de que l'Slam Poetry apropa a moltes persones, com poden ser joves de l'institut, un fet com la poesia, que potser d'altra manera no entraria tan fàcil, no? O no sentirien tan a prop d'ella, que a través de l'Slam sí que ho fan, no? Sí, tant. Sí, això també perquè ara, que veies això de l'institut, des de Cultura Excèntrica, des de fa uns anys també portem l'Slamins, que és un projecte de portar el Poetry Slam als instituts de Sant Boi i és molt xulo perquè són 5 sessions d'anar a treballar amb ells en horari lectiu. O sigui, no és un extraescolar. Ens presentem allà a la seva hora de classe de castellà o de català i vinga, anem a fer propostes de jocs d'escriptura, treballar la posada en escena, si és un format més teatral o al cap i a la fi d'expressió oral. I és xulo perquè al final a Festa Major es fa la final d'Slamins allà a l'amfiteatre de la Muntanyeta. Ostres. I clar, i es peta de gent, de veure xavals joves recitant poesia i posant-se a prova ells mateixos també. És molt interessant, això. Molt bé, molt bé. Pues, apropant-nos de nou al Sant Jordi, què trobarem en aquell escenari que es muntarà a tot el centre de la Rambla de Sant Boi, amb tanta gent, passejant? Què es trobarà la gent quan estigui allà? Doncs trobareu propostes molt interessants. Aquí cada poeta té el seu propi univers, no? I cada proposta és diferent a l'altra. I això, no? I també que la gràcia de l'Slam és que el públic serà partícip del que passi allà aquell dia. Que guai. Perquè una de les gràcies de l'Slam és que el públic decideix qui passa de ronda. No? Aquí el format que fem servir a Sant Boi a sobre són per eliminatòries i la gent vota amb cartolines, llavors hi ha com molta més democràcia a l'hora de que tota la gent que arriba allà sigui el seu primer slam o porti ja molts anys vinguent, podrà ser part de l'espectacle i decidir segons el seu propi criteri, que és el que vol que succeeixi. Clar, és que la gràcia que té l'Slam també és que és immersiu, no? O sigui, tothom és part de l'Slam en aquell moment, encara que no s'atreveixi a pujar dalt d'un escenari, des de baix la seva participació és determinant, no? I tant, sí. Llavors, jo pregunto, després del dia 23, que ja hem dit el dia 23, recordo tothom, dia 23 a les 6 de la tarda? 6 de la tarda a la Rambla de Sant Boi. 6:30. La gran final. 6:30. Vale, 6:30. Llavors, després què? Què passarà després? Una vegada que ja s'ha fet aquest gran esdeveniment? Una vegada s'ha fet, ara ens prendrem uns mesos, però hi haurà més slam la temporada que ve, als Slam Institut esperem que també, i a veure si sorgeixen més projectes que vinculin la poesia a Sant Boi i amb la comunitat. Jo crec que gràcies a vosaltres s'està creant un caldo de cultiu, una quantitat de cantera de joves i de persones no tan joves, però de joves que s'atreveixen ja a donar les primeres passes a la poesia, que és increïble. Sí, això és agraït i a sobre estem treballant per seguir, que hi hagi cada cop més moguda i que s'hi sumi qui vulgui. Molt bé. Pues molt interessant, la veritat, molt guai. Ha sortit una superinformació, una superdata que ens guardem totes ja a l'agenda. Així que res més. Deixem a la Clàudia. Clàudia, que et toca a tu ara. Què ens portes? Com estàs? Molt bé, Xavi, moltes gràcies. Gràcies a l'Slam, també molt interessant. Jo estic aquí amb la Ciara, propietària de la llibreria Barbus de Ciutat Cooperativa. Què tal, Ciara, com estàs? Molt bé. Vosaltres? Molt bé. Moltes gràcies, primer de tot, per deixar-nos entrar aquí al teu món, a casa teva, i compartir aquesta estona amb tu. Doncs res, voldríem fer-te algunes preguntes, sí? I començaríem per aquesta data de Sant Jordi. Quan comença per tu com a llibretera? Quan comença aquesta data de Sant Jordi? Per mi, potser... Comença des que comences a rebre encàrrecs. Vull dir, ets conscient... Ja cap al febrer, moltes distribuïdores i editorials ja et comencen a enviar campanyes,
els llibres que sortiran i tot, però realment quan tu ja et comences a activar és quan venen els clients habituals i em recorda que jo per Sant Jordi voldré aquell... Llavors ja t'actives, ja comences a organitzar-te una mica. Aquí ja no és tan d'hora, potser, ja no és tan cap al febrer, potser és una miqueta més tard, Sí, els veïns. sí. Anem molt tard, els veïns, generalment? No. Hi ha de tot, no? Hi ha de tot. Fins a l'últim moment trobaràs qui entra i et diu no me'n recordava, tens aquest, me'l podràs portar, i sempre ho intentes. Clar. El que passa és que sí que quan més t'acostes al dia, si no tens ja el llibre, més difícil és a vegades aconseguir-lo. Clar, clar. Molt bé, en aquests dies amb tant de moviment, tant de soroll, com tu fas per continuar personalitzant els llibres als veïns de tota la vida i veïnes? Bueno, els que són clients habituals, a banda ja del que ve i ja té clar el que vol, o tu ja li has apartat perquè saps que vindrà a buscar-lo, la part bona de conèixer a la majoria és que ja saps una mica el seu Què els hi gust, agrada. el que els agrada llegir, o amb l'estat d'ànim t'orientes una miqueta, és el que et dic, quan els coneixes i saps el tipus de llibre que els hi agrada. I bueno, sí que hi ha moments que són una mica caòtics a la botiga i és més complicat, però al final és la teva feina, o sigui, t'has de dedicar al client el que necessita. Clar. La majoria de clients són del barri? Sí. Sí? Sí. També ve molta gent de la colònia, perquè al final ho tenim aquí al costat, Clar. i tinc forces clients de la colònia també. Ah, molt bé. Mira, no ho havia pensat, però clar. Sí, Sí. molt bé. Súper. I què més? Què t'estan demanant aquest any? Tenim alguna sorpresa, algun autor, algun gènere que estigui donant fort? De moment el que m'estan demanant és variadíssim. Sí que és veritat que, per exemple, Elisabet Benavent, que s'escolta sempre tots els anys, ha tret el seu llibre ara, el dia 14. I llavors jo crec que tots els seus seguidors ja estaven esperant perquè fos el seu llibre de Sant Jordi. Diria aquest així el primer, que és el més proper que tinc. Però al final em demanen de tot. Per la canalla demanen moltes vegades un llibre de Sant Jordi, temàtica no la llegenda en si, sinó un llibre de Sant Jordi original, diferent, però que tracti sobre el dia. I després hi ha de tot, novel·la històrica, novel·la negra... Jo crec que ara mateix no tinc un llibre que m'hagin demanat molt. Vale. Encara no, direm. Encara ens queda una setmana just. Sí. Ara que dius això de la canalla, no? Em ve com aquests últims anys, no? que s'estan refent aquestes històries i aquests finals, no? dels contes. I em sembla... Hi ha molta varietat ara a Sant Jordi, molta varietat de la història de Sant Jordi en contes infantils. Sí. Sí, i també els hi dona, a lo millor per ells, per la seva imaginació, que no... A vegades quan llegeixes el mateix llibre, diferents versions, però amb el mateix final, els mateixos protagonistes, el mateix... el bueno i el malo, saps? Sí. Però quan et donen diferents perspectives, a ells també els ajuda a pensar això, a desenvolupar la seva imaginació i dir, bueno, una història no ha de ser sempre amb la mateixa pauta, correcte. Clar. Que bé que ens vam adonar, no?, la societat d'això, i per aquests que pugen poder-li donar aquesta apertura. Els hi fa bé. Clar, i tant, i tant. També es podria fer amb adults, no?, fins i tot. Estaria bé. Molt bé. Què més? Poses parada, entenc, no? Sí. A la Rambla d'aquí de Sant Boi, amb moltes ganes. Sí? Sí. T'agrada? Molt. És un dia esgotador, és un dia de molts nervis, i encara que és el meu 7è Sant Jordi, és que és igual, em noto igual. Igual d'indecisa, igual de nerviosa, no... Sí. Igual que el primer any. Sí. I com tu fas per aguantar tot el dia de peu, tantes hores de peu, bueno, jo crec al carrer? Les ganes, la il·lusió, l'adrenalina, perquè pensa que ja no és només a l'aguantar el dia, sinó sense comptar tots els dies previs, però el dia d'abans és bogeria perquè fins i tot l'últim moment
tens gent comprant llibres. Després has d'acabar de tancar caixes, preparar-ho tot per carregar a primera hora. Jo normalment a les 5 del matí, el dia de Sant Jordi, estic en peu i és un no parar. I no, jo crec que no te n'adones fins al dia següent. Sí, no? Sí. Algun ritual post Sant Jordi? De descans o d'autocura o algun... No, perquè jo no ho sabia, però l'antiga propietària em va dir te n'adonaràs que el dia posterior a Sant Jordi seguiràs venent llibres. I és així. Sí? No hi ha un peron? No hi ha un paró. No es nota. Bueno, sí, evidentment, clar. sí. Però jo no... No sé si alguna ha caigut en diumenge, que crec que sí, llavors aquell dia sí que descanses. Però jo tinc el meu horari habitual. Jo no tanco el dia següent. Encara que estigui la botiga plena de caixes i tot pel mig, i s'han venut llibres. Potser la persona que va sortir tard de treballar. El llibre que no va trobar i espera trobar-lo. I es venen. Sí, sí. Uau. Que al final s'hauria... O sigui, es venen llibres tot l'any, però és un dia molt senyalat, jo crec que fa il·lusió. Sí. Tant el llibre com la rosa. Com la rosa, eh? Sí, a mi també. M'agrada que m'arribin els dos. Jo, també jo, clar, des que tinc la dos. llibreria no tinc llibre, que el meu marit sempre em regalava un llibre i una rosa, però bueno, jo tinc el meu llibre igual, eh? Sí, no? Ja l'agafes tu. Sí. Molt bé, molt bé. Què més podríem dir d'aquests dies? Tenim poeteses, i escriptors i escriptores, aquí al poble, fins i tot al barri, potser, no? Què tal? Com ho portes, això? És important per tu, com a llibretera, donar veu aquí a la teva llibreria, aquestes persones del barri o del poble? S'apropen ells? Es donen a conèixer? Sí. És important per a tu donar-los també veu aquí? Home, jo sí. Jo crec que és important per ells. Al final ha d'haver cabuda per tothom. I ells necessiten més visibilitat que la resta. Hi ha d'altres que no necessites, perquè ells ja ho porten. I hi ha autors locals molt bons. Si tu, sobretot ara pel dia de Sant Jordi, no els hi dones aquesta oportunitat, ja només per donar-los a conèixer i que tu arrel d'aquí puguis voler saber-ne més d'ells. Llavors jo crec que és important donar-los aquest moment. Clar. Els tens en compte tot l'any o és més fort ara aquests dies? Jo els seus llibres els tinc tot l'any. Sempre. Tant els que venen, això, els que són llibres autopublicats, o com els que tu trobes directament a les distribuïdores, que ja treballen en una editorial. Però clar, sí que és un dia important, perquè jo la resta de ciutats no sé com ho fan, però aquí a Sant Boi sí que se'ls hi dona importància. I llavors tenen el seu espai, tenen el seu moment de que la gent els conegui i llavors s'ha d'aprofitar. Clar que sí. M'encanta. Fem poble. Sí que és veritat. Sí. És un dia maco i aquí se li dona molta importància. És per disfrutar del dia. Clar que sí, s'ha de gaudir. Què tal la poesia? Té lloc entre els veïns i les veïnes? És un tresor amagat a la llibreria? És un tresor, jo crec que sí. Sí? Primer perquè... Bueno, primer tampoc. Jo és un tema que tampoc no sóc una gran entesa. Sí que és difícil de vendre. Però no la poesia en si només. Hi ha molts temes que són molt concrets. Llavors són més difícils, o ja directament venen i te'n demanen, perquè és una persona que li agrada aquest tipus de llibres. No és el mateix que la novel·la. Al final... És com més genèric, no? La venda és més ràpida, més senzilla, més directa, no? Sí, però sí que és veritat que aquí també es fan trobades de poesia. Perquè també hi ha gent, jo conec gent d'aquí de la COPE i gent que llegeix poesia dels seus avis, dels seus pares, i aquí al casal fan un cop l'any una trobada per llegir. I la lectura és de poesia de persones del poble? Sí. Ah, que maco, molt bé.
Això l'hem de treballar al podcast, no? Podríem aprofitar. Bueno, sí, informeu-vos, perquè jo sé que ho fan i jo cridaria que és un cop l'any. Jo vaig anar un dia a llegir, vaig llegir no me'n recordo de qui era, un poema d'una poetessa coneguda. Però la resta eren una noia del seu pare, molta gent que no els tenen ni publicats, vull dir, tenen una llibreta o ja són morts i ho llegeix el net o tal, i, ostres, va ser molt xulo. Que maco, sí. I sé que aquest any ho han repetit. Ah, molt bé, que guai. Mira, veus, no m'havia recordat això. Bueno, mira, ha sortit de forma natural, molt bé, molt guai. Si haguessis de recomanar només un llibre, aquests dies, o aquest any, potser, però aquests dies, només un, tens clar quin seria? A veure, clar, no. Jo, per començar, segueix costant-me molt recomanar un llibre, perquè trobo que és una cosa molt personal. Sí que és veritat que el que et comentava abans, si ja coneixes a la persona, més o menys saps el gust que té, o si et pot donar una petita premissa. Però em costa molt recomanar, saps, amb els ulls tancats, no sabria. Tinc la sort, o almenys han tornat, els que he acertat amb les recomanacions, potser els que no he acertat ja no han tornat més. Però si hagués de dir un, clar, al final jo sóc una gran lectora, però del que m'agrada, clar. No sóc una entesa. Jo aquest any recomanaria, perquè tinc moltes ganes de llegir-lo, Les ombres que ens acompanyen, del Cesc Cornet. És d'aquí de Girona, i a part és un thriller ambientat entre Barcelona i Biscaia, que també a mi m'agrada que estiguin aquí. M'han parlat molt bé, el noi l'he seguit una miqueta i és un encant, i me'l vull llegir, llavors no sé si li regalé al meu marit i així ja el tenim. Estos regalos. Però sí, jo apostaria per aquest. Sí? Molt bé, molt bé. I algun que sí hagis llegit ja? Que poguessis recomanar també només un i ja estigui llegit? Bueno, jo per tu? Sempre recomano, quan parlem, per exemple, de novel·la negra, que també és del que llegeixo molt, el Joel Dicker. Ja no un llibre en si, sinó aquest autor. L'autor. Sí. T'és igual quin... M'és igual. Sí. Bueno, clar, a mi personalment l'habitació 622, a mi em va encantar. Em va trencar els esquemes, és superingeniós, com la forma que et porta pel llibre i al final és brutal. I jo és que el recomano tots els anys. Aquest any no n'ha tret cap, però m'és igual. Jo sempre el tinc, sempre és un habitual. Molt bé. Doncs com és? L'habitació 622? De Joel Dicker. Ahí està. Super. Doncs moltes gràcies, Ciara. Ha sigut molt interessant. Gràcies per dedicar-nos aquesta estona, per obrir-nos les teves portes i et desitgem el millor. Aquest Sant Jordi i tots els anys que et quedin. Moltes gràcies. Jo encantada i ja sabeu que podeu venir quan vulgueu. Gràcies. A vosaltres. I fins aquí aquest capítol del Batec. Avui hem estat xerrant amb gent que mou la cultura al barri. Des del que escriu a casa fins al que s'atreveix a pujar a un escenari a fer l'eslam, passant per la feinada que té una llibreria per Sant Jordi. Gràcies a les nostres poeteses, a l'organització de l'eslam i a la nostra llibretera de confiança per participar en aquest programa i fer que Marianao sigui cada cop un barri més viu i més connectat. Gràcies també a totes les persones que ens escolteu. Ens retrobem al proper capítol. Continuem bategant.